de recursos, crisi climàtica, generem massa residus, massa emissions, i això està generant canvis en les regles del joc del nostre model de producció i consum. Jo penso que aquestes coses són molt necessàries i que hem de connectar cada vegada més els reptes empresarials al talent juvenil. L'ecodisseny, la innovació, l'economia circular ha d'ajudar les empreses a generar nous models de negoci en el que els productes tinguin una vida útil molt més llarga i en el cas que no pugui ser així, els materials que configuren aquests productes estiguin en un ambient controlable per ser recuperats i tornar a utilitzar. Cada vegada la normativa i el mercat i les pròpies cadenes de producció i de distribució requeriran aquests canvis per ser més sostenibles. I un altre fet que posa de manifest i que és necessari també és aquesta col·laboració público-privada i interacció entre diferents agents. Per tant, aquests fòrums i aquests punts de trobada són cabdals perquè continuï bullint la olla i continuï havent ideació i implementació d'aquests nous productes, serveis i models de negoci. És molt important l'ecodisseny en les pràctiques del disseny del món que vindrà. Els estudiants són els inventors del nostre futur. Crec que és molt important que tinguin aquest plugin a dintre perquè tots els materials i tot el que fan servir tinguin un propòsit més enllà de l'econòmic. El fòrum sempre és un espai de trobada molt necessari perquè administracions i empreses tinguin, i les acadèmies, tinguin aquest punt de trobada i diàleg i sobretot de networking, que és el que en aquests moments estan fent. I veure com hi ha noves tecnologies, noves propostes per implementar, per fer aquests canvis. El fòrum ha mostrat múscul, les iniciatives presentades en el Marketplace ja van en aquesta línia, en aprofitar recursos locals, en allargar la vida útil del producte, en aquests materials, poder-los recuperar. Jo penso que tenim un futur brillant. Crec que estem en el renaixement del segle XXI i crec que el món està morint i el món està naixent a la vegada. Què ens depara el futur? Depèn de la nostra capacitat d'imaginació i depèn de lo constants que siguem en aconseguir aquests somnis.